del Centre Mind. La setmana passada vam fer un altre taller que era del TDAH, amb la qual cosa, doncs, bueno, potser hi ha algunes cares per aquí doncs, que ja vau estar presents a la xerrada de la setmana passada, amb la qual cosa doncs, ja ens coneixeu. Però, bueno, fer una petita presentació, que jo soc psicòloga i neuropsicòloga i la Núria doncs, és la logopeda del centre i doncs, bueno, totes dues treballem amb trastorns d'aprenentatge, no? Bueno, hem volgut, abans de començar amb tot el tema de la dislèxia, sobretot fer especial èmfasi amb tot el que és el desenvolupament del llenguatge oral, donar-li especial importància a l'etapa preescolar, tot el desenvolupament dels coneixements lingüístics, perquè s'ha demostrat que com més coneixements lingüístics i major desenvolupament i habilitat en el llenguatge oral tinguin, doncs i més bona buscar una mica d'atenció, importància del desenvolupament oral, tots aquests nens i que tenir bessa per tot el que és el desenvolupament del llenguatge escrit. Per tant, tot el que té amb la comprensió oral del llenguatge, l'adquisició de vocabulari i en tot el que és l'habilitat més narrativa, donar-li un cert protagonisme, que segur que ja es dona a totes les escoles, però no treure d'importància i insistir en això. Ens passa una miqueta com l'altre dia, que al ser un públic, dels que esteu avui a la presentació, és un públic bastant variat, hi ha pares, hi ha mestres, hi ha personal més docent, per tant, hem intentat estructurar una miqueta la xerrada anant des del més bàsic, que potser hi ha moltes coses que aquí hi ha molts mestres o personal que es dedica a l'ensenyament que ja coneix, però no hem volgut deixar de fer-ho i d'explicar una miqueta les bases de tot l'aprenentatge del procés lector per si hi ha més famílies, pares, mares, que ho desconeixen i que també és important que entenguin quins són els inicis i de què es tracta tot plegat. Per tant, abans d'entrar en el terme de la dislèxia com a tal, creiem que és important entendre i saber com s'aprèn a llegir, com una persona des de ben petiteta quina és tota la trajectòria, que els normolectors, que se'ns diu a la gent que no tenim un trastorn de lectura darrere, doncs com aprenem a llegir. Per tant, primer de tot, la primera etapa del procés lector és l'etapa logogràfica, que ve a ser aquella etapa on amb el logo d'aquella paraula associem una paraula. No esteu veient totes les... A veure... Esteu veient les diapositives? Esteu veient les diapositives que es van passant, no, oi? No, encara no estem veient. Ai, no? No espereu. Un momentet, Doncs ho tenim aquí. Perquè potser... A veure, compartir, que raro. Està en format presentació i en PowerPoint, però sense presentació. Sí, és que ara acabem de mirar les cares i acabem de veure això. Un momentet, perquè segurament ha passat... A veure, ves aquí, ves a presentació, atura la presentació un segon i ara tornem a presentar la pantalla completa, ves a seleccionar pantalla completa. I clica aquí i permet. Val. A veure. Vale, ara sí. Sí. Vale. A veure, sí, treu això. Exacte, ara sí que ho veieu. La presentació de l'altre dia, us en recordeu? Sí, ara sí. Ara sí, hi ha hagut un fallo tècnic. Perdoneu, si hi ha qualsevol coseta, aviseu-nos, vull dir que al no compartir, al no veure-us a la pantalla aquesta on estem presentant, no veiem les cares, doncs no us anem veient, però qualsevol coseta aviseu-nos, sisplau. Doncs, torno a començar una miqueta, ràpidament, el que dèiem, del llenguatge oral, fer sobretot especial èmfasi en
el procés i l'adquisició de l'habilitat del llenguatge oral, la comprensió, l'adquisició del vocabulari i no tenir pressa per adquirir i ensenyar i desenvolupar tot el llenguatge escrit. I estàvem entrant aquí una miqueta a explicar-vos quin és el procediment i com aprenem a llegir. Doncs bé, la primera etapa que hi ha és l'etapa logogràfica, que d'alguna manera és una etapa prelectora, on ens aprenem, associem una paraula a través d'un logo, com pot ser aquestes imatges que tenim aquí, que possiblement la identifiquem molt ràpid la paraula a través d'un logo. Amb nens i nenes de 3-4 anyets, segur que heu vist que escriuen, identifiquen el seu nom de forma global, però després no identifiquen aquelles lletres o aquells sons en una altra paraula. És a dir, la correspondència i el fonema encara no la tenen associada. Doncs és una mica que aquests nens encara estan en aquesta etapa més prelectora i aquesta etapa més logogràfica. Entrem ja a l'etapa de la consciència fonològica, que és, com molt sabreu, aquí és l'habilitat de manipular els sons que composen una paraula i que ha estat demostrat que al final és una etapa molt, molt important per tot el procés de l'aprenentatge de l'habilitat més lectora. Està demostrat que el nen amb dificultats, el mètode que millor li va és el fonològic, aprendre a través de tot el desenvolupament més fonològic. Aquí us hem posat dues imatges perquè és un exercici molt típic, dues imatges que al final una l'APA, l'altra és un mapa i al final el que canvia és un so o un altre i és aquesta habilitat de manipular els sons i d'anar generant diferents paraules. I ja entrem una miqueta en tot el procés lector com a tal, on intervenen dues rutes o dues vies, la via fonològica i la via global, que la veurem ara a continuació. La via fonològica és aquella via on nosaltres identifiquem una paraula amb els nostres ulls. En aquesta paraula li associem i li atorguem un so a cada lletra. Per tant, ajuntem tots els sons i, per tant, pronunciem la paraula en veu alta i, finalment, l'identifiquem i li atorguem un significat en aquesta paraula. Per tant, és una via una miqueta més lenta i que requereix més atenció, però és la primera etapa que comencen a fer els nens quan van adquirir tot l'aprenentatge de la lectura. I per fer-ho requereix que la intel·ligència estigui preservada, el vocabulari, que és el que dèiem abans, el vocabulari que sigui ric i que tota la part de raonament, informació i conceptes estigui preservat. Per tant, aquesta etapa, l'etapa més fonològica, el que ens permet és la precisió en la lectura. És una etapa més lenta que ens permet anar veient i decodificant tots els sons de la paraula i, per tant, aconseguir aquesta precisió per no equivocar-nos i no confondre una paraula amb una altra. Després de la fonològica, el que ve és la via més lèxica, que precisament el que ens permet és aquesta via més global i, per tant, més ràpida. Nosaltres veiem, observem una paraula i, per tant, directament li atorguem un significat, que és la ruta que, de nou, ens demana i requereix les mateixes característiques que abans, una bona intel·ligència, tot respecte al llenguatge, del vocabulari i conceptes que estigui preservat. Què ens permet aquesta via? Doncs anar més ràpid. En lloc d'anar decodificant lletra per lletra i so per so, aquesta via ens permet anar ràpid perquè jo veig la paraula i directament li atorgo un significat. Ara centrem en nivell anatòmic una miqueta perquè veiem i entenguem que al final quan estem davant d'un nen o d'una nena amb dificultats en la lectura és important que entenguem que aquestes dues rutes que s'utilitzen a nivell anatòmic estan explicades i estan corroborades. La primera via sí que és la via fonològica, que és aquesta que us hem assenyalat aquí, amb aquest cercle més vermell. L'àrea que s'activa és el gir angular, és a dir, jo detecto la paraula pels ulls, que és la paraula casa,
ràpidament ens anem a les zones més posteriors del cervell i s'activa la part del gir angular on jo li otorgo a cada lletra un so i, per tant, me'n vaig després cap a aquesta paraula que jo he juntat tots aquests sons, l'identifico i li otorgo un significat. Què volem dir amb això? Aquesta via fonològica, tot i que, per exemple, és més comú observar-la en nens i nenes que hi ha un trastorn d'aprenentatge, una dislèxia darrere, volíem posar èmfasi que totes les persones utilitzem aquesta via. Tots els normolectors, és a dir, la gent que no tenim cap trastorn darrere, també la utilitzem. Per exemple, com en aquesta imatge que us hem posat aquí d'un medicament, d'un nom estrany, que nosaltres la representació gràfica de la paraula no la tenim. Per tant, hem de descomposar i hem d'anar fixant-nos lletra per lletra per anar otorgant juntant aquestes lletres, un cop ja les hem descomposat, i donar-li un significat. El mateix passa, que segur, no cal que ho intenteu, però segur que si us posem aquesta làmina i l'heu de llegir, doncs costa molt. Evidentment que ho podem fer, perquè si ens fixem i li anem otorgant a cada lletra un so, doncs es pot anar llegint, però en requereix molt esforç i requereix de molta atenció. Per tant, tot el procés és molt lent i d'entrada, com que són paraules que no coneguem, no els hi podem otorgar un significat més gràfic. En canvi, quan es tracta de la ruta més global de la lectura, que ja que va més ràpida, nosaltres identifiquem la paraula visualment, ràpidament se'n va cap a les zones posteriors i el que s'activa aquí és el gir fusiforme, que és una zona del cervell, que el que se li diu, se la coneix com la Visual Word Form Area, perquè el que ens permet és reconèixer una miqueta quina és la forma que té la paraula. I ràpidament li podem otorgar un significat i identificar aquesta paraula més ràpida. De nou, tots els normolectors és la via que tendim a activar, perquè aquesta paraula que hem vist ràpidament, que l'hem vist restaurant, al final el que s'ha activat és aquesta zona, el gir més fusiforme, perquè és el que reconeix la forma de la paraula, la tenim gravada, la tenim identificada i, per tant, la reconeixem ràpidament. Per tant, ens permet anar ràpid i ens permet aquesta velocitat lectora. El mateix, si us poso aquest text, doncs segurament tots el podeu llegir molt més ràpid respecte a l'altre que us he ensenyat i no és ni més ni menys perquè esteu activant aquesta via lèxica, al contrari de l'altre, que estàvem activant aquesta via més fonològica. Per tant, una miqueta aquí posar-vos quin és el predomini més evolutiu de totes dues rutes, sigui amb el personal, amb la gent que no tenim un trastorn darrere, perquè veieu en l'etapa més de preescolar, a P5, tots els nens fan ús de la ruta més fonològica. A poc la lèxica, segon de primària, a cinquè, la ruta lèxica va guanyant ja més predomini i més protagonisme i ja a partir de la part més de l'ESO i dels adults, com és la població d'avui, de la presentació, la que fem més ús nosaltres és de la ruta més lèxica, doncs la gent que no hi ha un trastorn tendim a llegir i a veure les paraules de forma global, però també tenim aquesta part que utilitzem aquesta ruta més fonològica, com és en el cas quan hem de llegir una paraula poc habitual, una paraula poc freqüent, un medicament, una paraula més estranya que no la tenim consolidada i gravada. Per tant, l'habilitat en el procés d'automatització de la lectura és important, perquè serà el que ens permetrà i ens ajudarà en tot el procés de la comprensió lectora. I al final els nens i nenes amb dislèxia, que ara entrarem més endavant, el que els hi provoca tota aquesta dificultat en el procés lector és tota aquesta dificultat en l'automatització, en el procés d'automatització degut a totes aquestes vies que hem estat explicant ara i que, per tant, la comprensió lectora molt possiblement es vegi afectada amb tots ells i, per tant, l'aprenentatge del dia a dia a l'escola pot estar més alterat. Volíem posar especial èmfasi a la detecció precoç i com és la simptomatologia més evolutiva, que ja hem parlat ara, una miqueta de com va evolucionant tot el procés lector amb les persones que no patim un trastorn.
però volíem posar especial èmfasis en la detecció precoç, perquè al final és amb la que podem observar a l'aula, sobretot els mestres, són aquí sou els grans protagonistes, que sou els que ho podeu detectar més ràpid i per tant cridar aquesta família perquè si s'ha de fer un diagnòstic o s'ha de fer una intervenció a nivell més precoç també, millor, perquè al final la simptomatologia després podem provocar que sigui més lleugera. A nivell de simptomatologia evolutiva, simplement explicar i posar una miqueta també una importància al fet que la dislèxia no és un trastorn maduratiu, la dislèxia és un trastorn persistent i que, com veieu en aquesta gràfica, al final, per molt que hi siguin nens i nenes i adults fins i tot amb una dislèxia, sempre hi ha aquest gap, és a dir, aquesta diferència amb el rendiment lector respecte a la població de la seva edat. Per tant, no hem d'esperar que el nen i nena, hi ha un percentatge petit que ho aconsegueix, però hi ha molts, el gran percentatge de la població amb dislèxia, que no aconseguirà posar-se al seu nivell lector, el que li pertocaria per edat, per curs, perquè al final hi ha un trastorn darrere que ho justifica i que, per tant, no és un tema de maduració, sinó és un tema que el trastorn en si persisteix sempre i l'acompanyarà al llarg de la vida. Per tant, una miqueta, aquesta diapositiva el que explica és precisament això, que no és un dèficit en si, és un dèficit, perdó, no és un retard en el desenvolupament o no és un retard maduratiu, és un trastorn més persistent. A nivell d'atenció precoç, quins són els signes que podem veure que ens poden alertar com a mestres, com a docents que estem a les classes amb tots aquests nens, més a l'etapa infantil, que ens cridin si més no l'atenció i a partir d'aquí recomanar tot un procés més d'avaluació, d'intervenció, en el cas que, evidentment, des de l'escola es consideri més necessari. És important tenir en compte els antecedents familiars, és important saber que són nens que potser comencen, tenen dificultats en la segmentació fonèmica i les rimes, els noms de les lletres, els hi costa identificar, els hi costa reconèixer el nom dels companys, denominar colors i formes, així com també pronunciar les paraules més llargues i els hi costa l'automatització de les seqüències verbals. En l'etapa més primària, veiem ja que són nens que els va costant l'adquisició de la lectura, la mecànica lectora, sovint trobem que són nens que és una lectura molt feixuga, amb molts errors. La comprensió a l'etapa primària sovint està preservada, perquè al final els textos en si, molts cops els nens se n'aprofiten del context global del text i en ocasions la comprensió pot estar preservada perquè al final també l'exigència dels textos no és molt elevada i les paraules no són molt tècniques, per tant és comú. És a dir, que el tema de la comprensió que estigui preservada no ens faci dubtar del fet que pugui haver alguna coseta que ens pugui fer sospitar que a la llarga pugui desenvolupar un trastorn més de l'aprenentatge. Són nens que cometen errors d'ortografia natural i arbitrària, no fan ús dels signes de puntuació i de nou comencen tenen dificultats en les seqüències en l'abecedari, en els mesos de l'any, en els dies de la setmana, etc. I ja de cara a l'ESO, són nens que hi ha un alentiment lector amb bona precisió, és a dir, la precisió va guanyant de nou una miqueta, si recordeu els gràfics que us hem ensenyat abans, cada vegada la ruta fonològica bastant menys alterada, per tant la precisió cada vegada és més bona, més correcta, però sobretot el que va costant més és tota la part de la velocitat lectora. L'ortografia arbitrària, també hi ha moltes dificultats, els hi costa evocar paraules, accedir al lèxic, tenen bastantes dificultats en aquest aspecte, les seqüències verbals no automatitzades, els hi costen les taules de multiplicar, fan poc ús de signes de puntuació, les estructures més morfosintàctiques també mostren certes dificultats i la comprensió lectora, que sí que ja veiem que van ser bastant més alterades. Com ja sabeu, sobretot l'equip més docent que estigueu avui aquí a la presentació, comptem amb aquest
amb el Prodiscat, que ens permet veure una mica els símptomes més nuclears de la dislèxia i sobretot els que estan més associats amb ella. I per tant és bo perquè ens dona un punt de tall i ens permet veure fins a quin punt el nen pot estar presentant o és candidat o susceptible a presentar un possible trastorn de la dislèxia. Per tant, m'imagino que el coneixeu des de les escoles, però sobretot per personal d'aquí la formació que lleveu més pares, si no coneixeu, d'aquí al Departament d'Ensenyament tenim el Prodiscat que ens permet detectar possibles nens que hi hagi una possible dislèxia. Per tant, també hem volgut posar una miqueta d'èmfasis en alguns mites, algunes creences que hi ha darrere de la dislèxia, que n'hi ha moltes, però n'hem seleccionat 3 que nosaltres creiem que és important, si més no, diferenciar una miqueta de què es tracta tot plegat i que d'alguna manera en ocasions a nivell social en fem referència a que m'estic avançant, però una d'elles és, per exemple, la lateralitat creuada, que, per exemple, un nen que és dretà i que el seu ull dominant és l'esquerra. De fet, és veritat que la lateralitat creuada és un tret característic d'una persona, però no necessàriament les persones amb dislèxia hi ha aquesta dificultat amb la lateralitat creuada o, us diré al revés, no tothom que pot presentar una lateralitat creuada ha de desenvolupar un trastorn amb la lectura i l'escriptura. Per tant, una miqueta que no es cridin les alarmes, és a dir, volem posar o explicar-ho com un tret més d'una persona, com si és dretà, esquerrà, ros, moreno, sinó que una persona que pugui tenir aquestes dificultats, però que no perquè ho tingui ha de desenvolupar una dislèxia. El mateix una miqueta amb el confon el dreta i esquerra. Al final, és a nivell biològic i més de neuroanatomia, al final el trastorn de la dislèxia és una disfunció amb l'hemisferi esquerre del cervell i la dreta i l'esquerra, és a dir, tot el que és l'orientació visoespacial es tracta de l'hemisferi dret del cervell. Per tant, a nivell anatòmic no hi ha una correlació directa. Per tant, una altra cosa és que a nivell de terminologia puguin confondre-ho, però al confondre la dreta i l'esquerra, a nivell anatòmic no hi ha una relació. L'altra és veritat que pot ser una dificultat en l'evocació, pot ser una dificultat en recuperar les paraules, però anatòmicament no justifica que si el nen confon la dreta i l'esquerra tingui una dislèxia. I una miqueta l'escriptura mirall. Aquí jo voldria posar-vos una miqueta, us hem posat aquestes 2 imatges, que si us pregunto a tots què veieu a la imatge de l'esquerra, a l'esquerra, segurament tots em direu que veieu un raig, estigui posat d'una manera o una altra, a tots veieu la mateixa imatge i tots em diríeu que és el mateix símbol, la mateixa imatge. I això és degut a que les persones, els éssers humans, naixem amb una condició, amb una capacitat, que és la invariació de la rotació, que ens permet identificar un objecte en funció, tot i que estigui posicionat en diferents posicions. Per tant, tots quan naixem tenim aquesta capacitat, però quan comencem amb tot l'aprenentatge de l'alfabet hem de trencar amb aquesta invariació de la rotació que se li diu i, per tant, hi ha nens que triguen en fer tot aquest procés de trencament i, per tant, anar aprenent visualment com estan col·locats aquests símbols. És veritat que hi ha nens amb dislèxia que triguen molt en desenvolupar i fer aquest trencament de la invariació, però no explica que tots els nens que els costi tot aquest procés hagin de desenvolupar o darrere hi hagi una dislèxia. Si us hi fixeu, molts nens a l'ESO que puguin tenir una dislèxia, la gran majoria acaben identificant bé totes aquestes lletres i aquestes paraules. Per tant,
l'escriptura mirall no és un signe que d'entrada ens hagi de cridar l'atenció. Sí que és veritat que hi ha molts nens amb dislèxia que el tenen, aquestes dificultats, però no justifica el diagnòstic en si. I volíem posar especial èmfasi en aquest concepte de la invariació i el per què ens passa. Per tant, ràpidament hem après una miqueta com aprenem a llegir i quan ens trobem un nen que tot aquest procés no és l'habitual, què hi ha? Per tant, explica una miqueta què és la dislèxia, ara ja sí. L'Associació més internacional de la dislèxia la defineix com la dificultat específica de l'aprenentatge, de la lectura, amb un origen neurobiològic. Es caracteritza per dificultats en el reconeixement precís i fluid de les paraules i per problemes d'ortografia i codificació. Aquestes dificultats deriven d'un dèficit en el component fonològic del llenguatge que és inesperat en relació a altres habilitats cognitives que es desenvolupen amb normalitat. Les conseqüències es mostren en dificultats en comprensió i experiència pobra en llenguatge escrit que impedeixen el desenvolupament de vocabulari. Una altra vegada, la setmana passada vam estar parlant del trastorn del dèficit d'atenció, de nou el trastorn de l'aprenentatge, és a dir, la dislèxia s'inclou dins dels trastorns del neurodesenvolupament proposats pel Manual de Diagnòstics de Malalties Mentals. Hi ha estudis que expliquen que el bon domini de la lectura és el que ens permet l'èxit acadèmic. I això no ens ve a dir res més que insistim, que són nens que la lectura, l'escriptura els penalitzem amb un possible èxit acadèmic i que, per tant, posar especial atenció amb l'atenció precoç perquè, d'alguna manera, els puguem permetre aquest èxit perquè cognitivament ho poden fer i, per tant, que la lectura i l'escriptura que hi és present tot el dia de l'escola els interfereixi el mínim possible. A nivell de causes, simplement sabreu, sense entrar molt detingudament, se'n parla de factors genètics, com ara veurem una miqueta més endavant, i factors epigenètics, com són els tòxics mediambientals, que hi ha estudis que van explicant que la pol·lució ambiental és un dels factors que està provocant també la dislèxia i tòxics a l'embràs, com pot ser el tabac, l'alcohol, com qualsevol també altre més trastorn del neurodesenvolupament. Però, sobretot, posar especial importància o atenció als factors genètics perquè estudis recents de Sant Joan de Déu expliquen que entre el 23% i el 65% dels nens amb dislèxia tenen un dels pares amb dislèxia. Per tant, hi ha un component genètic molt fort aquí darrere i de nou una mica tornant a tota la part d'atenció precoç. Evidentment, un pare o una mare no es ve presentant com una persona que té dislèxia, però si coneixem aquest antecedent és important que l'equip docent o l'equip més psicopedagògic el conegui i, per tant, tenir-lo en compte per vistos una miqueta els percentatges que són força elevats amb aquest predomini més genètic. I que el 40% dels germans d'una persona amb dislèxia també ho són. Per tant, de nou, posar especial atenció en aquest punt. I una miqueta, al final, el que us deia anteriorment, la dislèxia és una alteració en tot el procés de l'automatització. Hi ha una alteració en tots els circuits de les zones posteriors, el que hem comentat més anteriorment, i per tant, no s'activa ni el gir angular ni el fusiforme i una ruta o l'altra acaben generant que el nen no automatitzi la lectura i que, per tant, la comprensió també acabi estant alterada. Per tant, la dislèxia són nens que la lectura de paraules és imprecisa o lenta i és una lectura feixuga, els costa molt esforç, tenen dificultats per comprendre el significat de la lectura, sobretot quan a mesura que van avançant més els cursos. Són nens que hi ha dificultats ortogràfiques, dificultats en l'expressió escrita, en tot el raonament també matemàtic i dificultats en el domini del sentit numèric, de les dades numèriques i del càlcul. Per tant, una miqueta
aquí us he explicat el mateix gràfic que us he posat anteriorment respecte al predomini evolutiu dels nens amb dislèxia, on al final, com veieu, la ruta fonològica, és a dir, aquesta lectura més lenta, i per tant, que provoca, que és veritat que la precisió bastant, cada vegada, és a dir, són nens que van llegint de manera més precisa, però la ruta lèxica, que és la que ens permet anar més ràpid, no guanya el suficient protagonisme a diferència dels normolectors. Per tant, passa a ser cada vegada evolutivament una lectura més precisa, més bona, però una lectura lenta i que, per tant, totes dues rutes, al final el que acaba repercutint és amb la comprensió lectora i, per tant, amb l'aprenentatge. Per tant, un cop us he explicat la dislèxia, ja entra la Núria a explicar-vos els tipus de dislèxia i ja més la part d'intervenció. Perfecte. Doncs, per nosaltres és bastant important aquesta diapositiva que us posem de subtipus de dislèxia, perquè quan us arriba a l'escola un diagnòstic de dislèxia, quan des d'un centre extern s'explica una mica les pautes a nivell escolar o a casa sobre nens amb dislèxia, que pugueu entendre que pot haver tres subtipus de dislèxia, la fonològica, la mixta i la dislèxia lèxica. Si recordeu el que us ha explicat l'Alba a nivell de la ruta fonològica, doncs hi ha un tipus de dislèxia que és més dificultats en la ruta fonològica. Llavors, què passa quan hi ha dificultats en aquesta ruta fonològica? Doncs veureu que els nens tenen més errors en les primeres etapes, sobretot en la conversió de grafema a fonema, quan han de definir quin és el so d'aquella lletra. També de lectura de paraules curtes i senzilles, aquí milloren, automatitzen potser més, que no a nivell quan hi ha aquesta ruta fonològica alterada, però tenen moltes dificultats en lectura de paraules llargues i desconegudes perquè han de fer servir més aquesta ruta alterada. Després, si anem a la dislèxia lèxica, em salto la mixta un moment, anem amb la dislèxia lèxica, són persones que tenen més dificultat en aquest tipus de ruta, la lèxica. En les primeres etapes de convergència grafema-fonema veureu que aquests nens són més bons en aquesta conversió, però tenen moltes dificultats en, sobretot, ortografia, perquè nosaltres diem que no graven aquella paraula. Hi ha una dificultat important en no fer aquesta lectura global, llavors els costa molt gravar una paraula i per això els costa tant aquesta ortografia que has de recordar la paraula perquè has de recordar com està escrita, per potser escriure-la o deletrejar-la. Llavors, per això aquesta lectura és més lenta i és més sil·làbica. Però moltes vegades trobem que la dislèxia al final és mixta, té dificultats en ruta fonològica i en ruta lèxica. Llavors, té dificultats en tot això que hem dit. I aquí tenim dificultats en les primeres etapes de conversió grafema-fonema, no automatitzen, és a dir, no graven, tenen moltes dificultats en l'adquirir l'ortografia, més arbitrària, i la seva lectura és una lectura sil·làbica, és lenta i amb dificultats en convergència grafema-fonema. Hi ha molts estudis, perdoneu-me, perquè avui sent logopeda i no tinc la veu massa bé, per això em vaig aturant. Però la dislèxia penseu que està present a tot el món. Moltes vegades, sobretot nosaltres quan estàvem estudiant, tampoc estudiàvem, es creia que potser el castellà, que era una llengua transparent, que cada grafia correspon al seu so, al seu fonema, podia ser que els parlants de llengua castellana tinguessin menys dificultats, és a dir, hi haguessin menys dislèxics que persones que parlin una llengua no transparent, més com l'anglès, per exemple.
S'ha estudiat molt al respecte, però s'ha evidenciat que al final de dislèxics hi ha a tot arreu, en totes les llengües. Vull dir que no perquè una llengua sigui transparent, tindran més dificultat que una llengua que no ho sigui. Molt bé, llavors arribem al punt d'intervenció. Per nosaltres és molt important treballar en els tres àmbits d'intervenció, tant amb el nen, amb l'escola com amb la família. És a dir, hem d'intentar treballar i ajudar la persona que tingui dislèxia tant amb els professors, amb l'equip psicopedagog, com amb la família, com el centre extern i amb el nen, òbviament. Llavors, amb el nen, què cal fer? Per nosaltres, el pitjor que es pot fer amb un nen amb dislèxia és no explicar què és el que té. S'ha d'explicar què és el que és la dislèxia. De fet, quan se li diagnostica amb un nen aquí al centre de dislèxia, sempre les primeres sessions és explicar-li què és el que li passa i per què ve aquí a treballar amb nosaltres i a intentar millorar, perquè si no tampoc entenen massa bé què és el que els hi passa. Normalment el discurs sempre és que soc tonto i llavors, clar, m'han d'ajudar molt per llegir, no? És a dir, hem d'explicar que no té res a veure el que li passa amb la seva intel·ligència. De fet, se li posa l'etiqueta de dislèxia perquè a nivell intel·lectual, a nivell de capacitat intel·lectual i cognitiva, està dins d'una normalitat i a vegades fins i tot destaquen, però hi ha una dislèxia que això fa que amb un treball i amb un esforç constant puguem arribar a superar i a fer el que vulguin a partir d'ara. Llavors, sobretot, valorar les seves habilitats. El nen no només és dislèxic, sinó que té altres punts forts que segur que podem treure per valorar-lo i fer que la seva autoestima no caigui, sinó que, escolta, soc una persona que tinc dislèxia, però tinc punts molt forts que puc utilitzar per compensar aquestes dificultats. Això amb els nens. Amb l'escola creiem que el tutor i els professors és molt important que comprengueu molt bé el diagnòstic. Si el nen que teniu a l'escola està diagnosticat de dislèxia i parleu amb l'equip de centre extern, per exemple, que el porti, preguntar molt bé el seu diagnòstic, cada part, què és el que li passa al cervell d'aquest nen, per comprendre molt bé què és el que li passa i què és el que cal fer. És molt important que valoreu l'esforç de l'estudiant. Segurament quan us preparen un dictat a casa, aquest nen amb dislèxia se'l pot preparar molt més que qualsevol altre alumne que no tingui dislèxia i, en canvi, arribar a classe i el resultat ser molt pitjor que aquell nen que no en té de dislèxia i, en canvi, no s'ha esforçat tant a casa. Llavors, és molt important que valoreu aquest esforç i que li digueu que el reforceu a nivell positiu. Molt bé, ja sé que t'esforces, que cada dia vas millorant una mica més. Tot aquest reforç positiu, els nens ho agraeixen. Al principi, quan anàvem a les escoles, notàvem que s'exigia molt al nano amb dislèxia, però tampoc cal sobreprotegir-lo. És a dir, t'has d'esforçar, potser t'has d'esforçar més que els altres, perquè la teva lectura és més lenta i això et repercuteix amb una comprensió lectora que no comprens massa bé el text o que repercuteix a nivell escrit. Però, amb les adaptacions pertinents, segur que et pots esforçar i nosaltres aquí estarem per ajudar-te, però sí que no tendir tampoc a la sobreprotecció ho tens tot aprovat ja, Sobretot no comparar-ho amb altres alumnes amb dislèxia. Cada cervell és diferent, cada alumne amb dislèxia és diferent. No caure amb el és que jo fa 2 cursos anteriors tenia un nen amb dislèxia i no tenia tantes dificultats en ortografia com ell. És que depèn, cada cervell és diferent. Intentar no comparar els alumnes i, sobretot,
també buscar els punts forts de l'alumne i ressaltar-los. Per exemple, si un nen amb dislèxia és molt bo a plàstica, doncs agafar algun treball de plàstica i posar-lo d'exemple dels seus companys, ressaltar allò que dintre d'una aula, al final a l'escola intervé el llenguatge en totes les àrees i aquests nens tenen moltes dificultats en totes les àrees. Doncs mirar amb algun aspecte que ell pugui ressaltar i fer-lo ressaltar davant dels companys. En quant a la família, també els pares heu de comprendre molt bé el trastorn. Si tenim nens amb dislèxia que van a també en centres privats, preguntar molt, intentar coordinar-vos molt tant amb l'escola com amb el centre privat. Controlar l'ansietat i ser pacients. Passa molt que a vegades el pare o la mare no tenen dislèxia i quan ens posem a treballar amb un nano que té dislèxia, doncs nosaltres mateixos ens alterem una mica perquè és molt lent, perquè cal dia a dia, són passos petits, controlar aquesta ansietat i ser pacients amb les millores. Penseu que sou la primera via d'acompanyament emocional que té ell, llavors intentar animar-lo, intentar reforçar-lo a nivell positiu també i buscar els punts forts. Em repeteixo molt amb el tema dels punts forts, però per nosaltres és molt important. No comparar els fills. Hi ha vegades que tenim 2 fills, un amb dislèxia i l'altre no. Si realment hi ha moltes dificultats en lectura i en els primers anys consultar i no comparar. L'altre fill anava més ràpid i sobretot davant d'ell que es pot sentir malament. I si hi ha 2 fills amb dislèxia, tampoc comparar-los perquè cada nen és diferent. Heu de tenir en compte les dificultats que puguin haver associades. És a dir, la dislèxia va bastant acompanyada amb discalcúlia, de dificultats potser amb el càlcul, també va acompanyada de TDAH, pot ser que hi hagi un TDAH al darrere, qualsevol altre trastorn del neurodesenvolupament. Tenim en compte. I evitar només centrar-nos en les seves disabilitats. Si el nen té altres habilitats, intentar reforçar-los, per exemple, amb algun extraescolar que més artístic, que a ell li agradi molt, seria una alternativa. I molts pares ens diuen que l'obligo a llegir o no? Intentem no obligar a llegir. El llegir ha de ser una cosa agradable per ell. No pot ser més traumàtic del que ja és. Penseu que necessiten molt d'esforç a l'hora de llegir i el que necessitem és aconseguir moments agradables de lectura. Vam començar els primers anys a llegir a nosaltres mateixos un conte, que ells disfrutin de la història i a poc que ells puguin anar disfrutant d'aquesta lectura i vulguin ells mateixos llegir. Penseu que és un llarg camí, és a dir, que molta paciència per la família. Torno a ressaltar els punts forts. Ja veieu que nosaltres insistim molt en això. El nen no només té dislèxia, sinó que segurament poden ser nens molt artístics. Nosaltres, quan els expliquem als nens que tenen dislèxia, a vegades els posem exemples de famosos que tenen dislèxia i famosos que parlen molt de la dislèxia. També un punt bonic seria veure alguna pel·lícula o algun documental de dislèxia amb el nen. Nosaltres us proposem alguns exemples, són recomanacions com Kerik i la casa dels contes, que és una pel·lícula així infantil que reivindica la importància de la lectura i al final com repercuteix dia a dia en els nens, la lectura. Us proposo de veure-la vosaltres primer, a veure si creieu que al vostre fill aniria bé veure aquest tipus de pel·lícules. Hi ha una altra, potser aquesta ja l'heu vist, que és Estrelles en la Tierra. És una pel·lícula d'un professor, d'un mestre que ajuda un nen amb dislèxia. Es veu tot el procés bastant dur que passa el nen dins de l'aula. La veritat és que és una pel·lícula molt bonica i pot anar molt bé veure-la amb ell.
A més, us pot explicar coses que potser a ell també li han passat, o passa, o pensa. Aquí hi ha diferents, us proposem diferents documentals també de dislèxia, dins de la dislèxia, acceptant la dislèxia, Reading Differently, Viaje hacia la dislèxia, són tot de documentals, hi ha molts més, però aquests 4 documentals també són bastant interessants per veure amb els nens, i no tant nens, un nen que sigui adolescent i que vulgui entendre què és el que li passa, doncs aquests documentals també són molt interessants. I lectura. Lectura de Tengo dislexia, Las letras y yo, El vicario que hablaba del revés, Hugo tiene dislexia, Luz Reyo, la niña con dislexia que consiguió todo lo que se propuso, i la dislexia de Manu, doncs és literatura on parla de la dislèxia. De fet, la Luz Reyo és una noia que ha investigat moltíssim sobre la dislèxia i ella mateixa té dislèxia i s'ha convertit en una de les referents en dislèxia, llavors és bastant recomanable. Molt bé. En quant a la intervenció, també, dir que si mirem l'evidència científica, sí que hi ha estudis, és a dir, hi ha altres teràpies. Nosaltres fem la intervenció en base fonològica, que és la que ens constata i avala estudis científics, que és la intervenció que millor funciona amb dislèxia, però hi ha altres teràpies, com la teràpia auditiva, la teràpia visual, l'entrenament perceptiu motor, tècniques quiropràctiques, integració social, mètode d'avis, neurofeedback, musicoteràpia, dietes, doncs que potser no hi ha una evidència científica com a tal, com la intervenció en base fonològica, però existeix. És a dir, que si algú ha escoltat d'aquestes teràpies, pot ser que hi hagi, per exemple, la teràpia visual optomètrica, doncs potser és la més coneguda, també tracten aspectes de la dislèxia. Nosaltres creiem que falten estudis i que hem que potser s'ha de potenciar l'estudi d'aquestes teràpies, però actualment la teràpia que avalen a nivell científic i que avala que funciona és la intervenció en base fonològica. Llavors, això ja ho hem parlat una miqueta, al principi l'Alba. La intervenció segons l'evolució de la sintomatologia, veureu que l'ortografia natural i la lectura mecànica és en un inici el que potser està més afectat. Però sí que és veritat que a mesura que anem creixent i que passen els cursos, va millorant bastant, I on veiem que hi ha unes dificultats que perduren és en la velocitat lectora, en l'ortografia arbitrària i en la comprensió lectora. No és que no hi hagi dificultat en l'inici, però sí que, com explica l'Elba abans, de comprensió lectora s'exigeix més quan un alumne es va fent més gran. Llavors sí que pot haver problemes tant en velocitat lectora, ortografia i comprensió. Ens passa molt aquí que ens venen alumnes que potser des de ben petits, que comença a costar la conversió grafema-fonema, anem treballant, potser a finals de segon de primària, tercera o principis de tercera de primària ja s'havia de diagnosticar una dislèxia, ja arribem a un cinquè de primària i ens diuen comença a haver problemes de comprensió lectora. No és que comenci a veure problemes de comprensió lectora, sinó que es fan evidents aquests problemes de comprensió lectora per les exigències dels textos. Llavors, a partir d'aquí, què és el que en un centre privat, per exemple, nosaltres fem i que també proposem a l'escola aquest treball que es pugui fer també dins de l'aula. Nosaltres, de P5 aproximadament fins, és a dir, tota l'etapa infantil i primària, nosaltres treballem sobre el dèficit de lectura i escriptura.
És a dir, intentem treballar de millorar aquest trastorn de lectura. Però a partir de l'ESO no deixem de treballar aquests aspectes de lectura, d'escriptura, d'ortogràfics, però sí que ens centrem molt en buscar estratègies per compensar aquest dèficit. Els alumnes a l'ESO ja tenen textos molt llargs, necessiten estudiar, llavors necessiten més uns hàbits d'estudi, necessiten extreure les idees principals d'un text, fer-se uns bons esquemes visuals. A partir d'aquí, són nanos que potser la via del llenguatge sí que està més alterada, però tenim aquesta via visual on podem compensar aquestes dificultats. Llavors, fem aquestes diferències. Per això, quan un alumne comença l'ESO, aquí ja dic que fem estratègies per compensar aquestes dificultats donades de la dislèxia. Molt bé, llavors la proposta nostra d'intervenció seria, primer, nostra i avalada, és primer treballar tots els temes de consciència fonològica, després correspondència del grafema-fonema, perquè hem d'entendre que la consciència fonològica es treballa sense grafia. La consciència fonològica no es treballa mai amb grafia, sempre es treballa a nivell de sons. Però després ja treballem la correspondència grafema-fonema, que aquí sí que afegim grafia. Després treballem tot el tema de la velocitat lectora, de l'expressió escrita, ortografia i, finalment, les estratègies d'aprenentatge. Molt bé, doncs comencem per la consciència fonològica. No diré res estrany perquè segur que tots els mestres d'educació infantil feu consciència fonològica, us miro les cares un moment. I és el primer nivell per treballar l'adquisició de la lectura. Com ha dit l'Alba abans, és l'habilitat per manipular els fonemes. Exemples, dir el número de fonemes d'una paraula, el número dels sons d'una paraula, treure o substituir el so d'una paraula, podem buscar paraules que comencin per algun so o que acabin per algun so, dir el so que ocupa en una determinada posició, és a dir, casa, on està la S de casa, doncs a la tercera posició, dir una paraula amb un número determinat de fonemes, dir fonemes i hem d'endevinar quina paraula es forma o fer rimes. Tots aquests aspectes són els que nosaltres treballem quan fem consciència fonològica, quan la consciència fonològica ja la tenim superada, que el nen és capaç és hàbil en consciència fonològica, passem a la correspondència grafema-fonema, que consisteix en transformar les grafies en sons. Aquí sí que fem son, que posem sons. Això és un aspecte que marco molt perquè des de fa un temps, no massa llarg, curt, quan tu parlaves sobre consciència fonològica, et posaven sempre exemples amb lletres. No, les lletres sempre arriben en correspondència grafema-fonema, però el nen ha de ser capaç d'identificar un so d'una paraula sense veure la grafia primer. Aquí sí que li afegim la lletra, la grafia, consisteix en transformar les grafies en sons, per exemple, relacionar un fonema, dibuix, grafema, un grafema, identificar el nom i so de cada lletra de l'abecedari, llegir síl·labes, paraules simples, paraules complexes, formar paraules, lletrejar ordre directe i invers, tot això d'una manera, si es pot, molt manipulativa. Ara hi ha molts jocs, segur que en sabeu molts de jocs on es pugui treballar aquesta correspondència grafema-fonema. També és important, amb un nen amb dislèxia, per exemple, que estiguem en aquesta etapa de convergència del grafema al fonema, donar-li una mica de pautes als pares, doncs mira, aquest joc és el que podries utilitzar perquè al nen li agrada molt, li va molt bé, però sí que una mica de pautes als pares.
A nivell de velocitat lectora, hi ha evidència que la fluïdesa lectora té relació directa amb la comprensió lectora. És a dir, que sí que hem de millorar aquesta velocitat lectora. Pot ser que un nen llegeixi lent i que entengui el que llegeix, però arribarà un moment en què segurament si aquesta velocitat lectora no s'augmenta sí que tindrà dificultats en comprensió lectora. Llavors, què és el que fem? Doncs lectura ràpida de paraules d'alta freqüència, primer, i això a vegades ho fem fins i tot en PowerPoints. Identificació ràpida de paraules, llegir diàlegs, treballar la representació gràfica, dir paraules curtes i llargues, modelatge, lectures repetides. Les lectures repetides amb velocitat lectora van molt bé, segurament les coneixeu, nosaltres aquí ho fem servir bastant, que són lectures que van augmentant la seva... van augmentant cada vegada, però el nen ha de llegir la mateixa lectura cada dia i hem de situar el temps que triguen i els errors que fan, no? I ells mateixos van veient com cada dia va disminuint el temps, ho van fent més ràpid i va disminuint també els errors, és a dir, que s'equivoquen menys, i això els hi proporciona alegria i es posen contents i van millorar bastant aquesta velocitat lectora. De totes maneres, sempre els diem als pares que quan venen aquí a fer la reeducació necessitem a vegades avançar, perquè aquesta velocitat lectora és molt, molt lenta, que sapigueu que això l'escola ja ho sap perquè s'utilitza bastant, però potser des de casa no sabeu que existeixen programes d'entrenament lector, on es programen uns exercicis a partir d'una valoració inicial que es veu on està l'alumne i a partir d'aquí es fa un entrenament diari de curt temps, però sí que diari, on es treballen les rutes per intentar millorar. El més conegut potser és el Glyphing, però que sapigueu que hi ha aquests. El Claroread també és un programa, és a dir, els d'entrenament lectors és el Binding i el Glyphing, però el Claroread és un programa en el qual escaneges un document i et llegeix aquell document escanejat, que fins i tot es pot escanejar ara ja amb un llapis o amb un ratolí que és especial d'escaneig. Vull dir que amb un nano, per exemple, que estigui a secundària i que hi hagi unes dificultats molt importants en lectura, pot ser un programa pot ser un bon programa per tindre'l a casa i com ajudar perquè el nen pugui llegir els seus apunts amb més facilitat o escoltar-los. Això, la prosòdia. Per nosaltres és molt important també intentar millorar tot el que sigui l'entonació. És a dir, clar, els nens amb dislèxia s'estudia també que no utilitzen canvis en el to final de les frases. És una lectura bastant robòtica i tampoc hi ha bastantes alteracions amb les pauses i hi ha una dificultat en l'accentuació vocàlica. Llavors, això el que fa és que el nen, la seva entonació sigui bastant robòtica. Si passem a l'altra diapositiva, llavors, com intentar millorar aquesta prosòdia? Aquesta prosòdia que al final també hi ha evidència que afecten la comprensió lectora. El primer que fem nosaltres aquí és prendre consciència de la prosòdia. Els fem llegir un text amb una veu robòtica de veritat, sense cap mena de signe de puntuació, com si fos una veu de robot. Després, quan ho llegeixo, fent l'entonació adequada i l'accent adequat i el ritme adequat, els pregunto què ens permet entonar. Què és el que ens permet entonar? Doncs els signes de puntuació. A partir d'aquí s'ensenyen tots els signes de puntuació. Llavors, a partir d'aquí comencen els exercicis, però sí que hi ha d'haver sempre una consciència de què és el que et passa, com ho fas, i a partir d'aquí intentem millorar.
Exercicis que poden fer els diàlegs amb gravació. Uns diàlegs els graves, per exemple, a la veu o en vídeo, llavors ells es poden escoltar, com cada vegada ho van entonant millor. Identificació amb lectura de l'adult, sempre a nosaltres és molt important el modelatge. Completar textos amb els signes de puntuació adequats que els hem ensenyat prèviament i llegir frases amb diferents entonacions. Nosaltres una activitat que, per exemple, fem a nivell de prosòdia és que la coma piquem una vegada a la taula, el punt i seguit piquem 2 vegades i el punt i a part piquem 3 vegades. Molta consciència a nivell de què és el que vol dir una coma, un punt, 2 punts, a partir de l'accent, l'entonació i el ritme. Llavors, com treballem també l'ortografia? Vaig bé l'hora, Alba? Són les 6, Llavors, l'ortografia, és a dir, hi ha diverses maneres de treballar una mica l'ortografia. La que es coneix més, al final, és relacionar la correspondència de fonema-grafema i explicar la norma ortogràfica. I revisar les normes d'ortografia. Nosaltres, quan els ensenyem les normes d'ortografia que hi ha, que moltes vegades els va molt bé un llibret amb les normes d'ortografia, un llibret on s'especifiqui totes les normes, doncs podem posar cada norma d'un color. També podem fer activitats de rastreig d'una paraula que tingui la mateixa norma. A veure, aquesta paraula que té la mateixa norma, una norma en concret, mira en el text altres paraules que segueixin aquesta mateixa norma. Completar paraules a partir d'una norma donada. Però també hi ha altres vies que són molt més visuals, que és una manera indirecta potser de treballar l'ortografia i amb nens amb dislèxia els hi va molt bé, que és l'ortografia ideogràfica. Elaborar, per exemple, una llibreteta d'ortografia visual va molt bé. Hi ha llibres d'ortografia ideogràfica, que segur que en coneixeu, on relaciones una grafia amb una imatge. L'ideal és que en aquesta llibreta d'ortografia visual els nens es creïn ells mateixos la imatge visual que els ajudi a recordar la paraula. Això seria l'ideal i amb poques paraules. Potser les paraules imprescindibles que heu pactat des de l'escola. També fem servir molt bé els anagrames nosaltres. Els anagrames és això que veieu, que sempre diem que hi ha lletres que baixen, hi ha lletres que pugen i hi ha lletres que es queden com al mig. Nosaltres els facilitem una paraula, en aquest cas, per exemple, repart, i han de buscar l'anagrama que correspon a aquella paraula. És un exercici que és molt divertit i que a ells els agrada molt. A nivell de... Tot això és intentar treballar l'ortografia, però d'una manera indirecta, d'una manera molt visual, en els nens amb dislèxia els ajuda molt per poder gravar aquestes paraules. I un altre dels exercicis que nosaltres fem d'ortografia és aquest que us exposem aquí. Nosaltres els diem que separem les paraules tal com sonen, amb paraules foto i amb paraules de norma ortogràfica. Els diem que les paraules que sonen tal qual són paraules que cada lletra correspon a un so. Llavors, són paraules que nosaltres des de petits aprenem i que cada vegada són més hàbils a l'hora d'aprendre, que no tenen cap mena de dificultat en un principi. Per exemple, sol, patinet, llum, cada so correspon a una grafia determinada. Les paraules foto són aquelles paraules que els hem de fer una foto perquè si no, no ens en recordem de com s'escriu, perquè no hi ha cap norma ortogràfica o no la coneixem i que llavors les hem de gravar. Aquestes els fem entendre que amb dislèxia costa molt. De fet, nosaltres a vegades treballem
molt alguna paraula a foto i hi ha vegades que no aconseguim gravar, però que han de ser conscients que ha de ser un repte de veure si podem aconseguir fer-nos una foto mental d'aquesta paraula. I després les normes ortogràfiques en les que sí que podem relacionar-ho amb una norma ortogràfica, ens podem recordar d'aquella norma i a poc anar-ho interioritzant i anar-ho aprenent. Com fer-ho? És a dir, com manipular i com intentar que se'ns gravin aquestes paraules. Doncs intenteu no fer una còpia sistemàtica, el típic de còpia sistemàtica de la paraula, de repetir-la moltes vegades, perquè veureu que la llista de paraules que fan els nens amb dislèxia et poden escriure, doncs, si els heu fet escriure la paraula 5 vegades, potser cada cop la paraula l'escriuen d'una manera diferent, no? I no és que no s'hi fixin, sinó que no la graven, no automatitzen i llavors no poden escriure-la d'una manera correcta. És a dir, que intenteu evitar és que no t'estàs fixant, no? Llavors, com treballar-ho? Lletreig de paraules, de lletrejar una paraula. Aquesta s'ha de mostrar prèviament, després hi aparteu i lletrejar és la manera més que a nosaltres ens funciona més per poder gravar una paraula. I segurament el mètode Gavarró, que ja el coneixeu, segurament des de l'escola l'utilitzeu. El mètode de Gavarró és un mètode també d'ortografia. Aquí us posem, perquè us passarem totes aquestes idees, i aquí us posem l'editorial on podeu comprar els seus llibres. És un mètode de lectura global i de lectura visual que nosaltres també treballem amb ell. Llavors, una d'unes altres idees que us proposem per preparar dictats i que nosaltres aquí utilitzem quan ens porten algun dictat que heu de preparar per l'escola, ens el porten, i nosaltres sempre fem un llistat de paraules d'ortografia d'aquestes que hem dit de foto. També fem un llistat de paraules de norma ortogràfica, de norma, del dictat, perquè normalment són les que més ens costen. I les treballem de forma oral, com hem dit, lletreig, a nivell dels anagrames, de totes aquestes idees que us hem exposat. I després de treballar-les, fem una pauta en la que hem intentat reproduir una mica la pauta. Per exemple, si és una paraula curta, doncs fem una ratlla curta, ells han de preparar aquesta pauta i després els dictem perquè ells mateixos ho escriguin. Però heu de pensar que tot aquest treball és un esforç molt gran per a un nen amb dislèxia. És a dir, que preparar un dictat és un gran esforç. Hem de fer tots aquests passos. Llavors, l'expressió escrita. L'expressió escrita nosaltres la separem. És a dir, que primer, quan comencem a dir, doncs vinga, treballem amb expressió escrita, no comencem amb un text directament, sinó que comencem amb la prèvia, que és tot el llenguatge oral del que us ha parlat abans l'Alba. És a dir, hem de ser hàbils a nivell oral per poder fer un bon text a nivell escrit. No podem pretendre que un nen que no tingui vocabulari, que no estructuri bé les frases a nivell oral, ho faci de manera escrita, millor, perquè tampoc li sortiran aquelles paraules. Llavors, com treballar l'expressió escrit quan a nivell oral ja som hàbils i potser hi ha una dislèxia que això li dificulta. Treballem l'escrit a partir de paraules, però sempre molt manipulatiu. A partir d'aquí, imaginació. Vull dir, amb daus, amb làmines, d'escriure paraules, amb fitxes, amb veig. És a dir, amb qualsevol joc que ells mateixos puguin escriure paraules, però no d'una manera feixuga, sinó a partir del joc. El següent pas seria escriure frases, construir frases amb suport visual, construir frases a partir de paraules que els facilitem. Per exemple, amb 2 paraules, doncs escriu-me una frase curta amb aquestes 2 paraules, però que sigui coherent, que estigui ben estructurada, construir frases de 5, de 6, de 7 paraules,
construir noves frases, construir noves frases, per exemple, d'un model que li donem, seguir amb aquell model, ordenar paraules per formar frases, això normalment costa bastant, completar frases, escriure al final de la frase, tot el que se us acudeixi també a partir de jocs. Vaig una mica ràpid perquè tinguem temps de les preguntes. Després passaríem a l'escrit de definicions i de descripció, és a dir, seria una tasca més difícil que escriure una frase, però seria una tasca més fàcil que escriure tot un text. Llavors, començaríem per definicions o descripcions. Nosaltres sempre fem servir comencem amb a quin grup o família pertany aquesta paraula, per exemple, si és un animal, si hem de descriure, per exemple, un animal. Si és un animal, com és aquest animal, si és una cosa, doncs per què serveix, si és un animal on viu, neix a partir de... Però veieu que és molt estructurat. L'expressió escrita ha de ser molt estructurada per un nen amb dislèxia i sempre li diem que està prohibit dir cosa, que tendeix a anar a dir una cosa que és sempre a partir d'un grup o família. El treball previ que us deia a nivell més oral podria ser el típic joc de posar una fotografia de descripció en el cap i jugar prèviament a veure com ho fan a nivell oral i a partir d'aquí, quan ja tenen una estructura oral, doncs passar-ho a nivell escrit. És una idea d'un treball d'expressió escrita. Llavors, passaríem al text escrit, on normalment els mestres això ho feu molt bé, és el primer començar per un text simple, on se'ls planteja l'estructura d'introducció, nus i desenllaç, però nosaltres ho fem a partir de les preguntes, quan, aquí, a on, que pertany a introducció, què passa pertany al nus i com acaba pertany al desenllaç. Els fem sempre una pauta al principi i amb un text que puguin fins i tot copiar una mica l'estructura. Sempre amb pautes, amb nens amb dislèxia els hi va molt bé. Llavors, amb el que hem dit abans del text, serveix molt bé els daus, aquest de Story Cubes, es deia, quasi. També els hi va molt bé, els hi agrada molt com a idea. Llavors ja passaríem al text, però més complex, on sí que els donem autoinstruccions de manera escrita perquè se'n recordin dels passos que han de fer, tot a partir d'autoinstruccions. Primer fem una pluja d'idees a partir de les 5 preguntes. Després dividim en 3 parts, introducció, nus i desenllaç, on ells mateixos es marquen les preguntes. Després estructurem el text amb l'introducció, nus, desenllaç, revisem els signes de puntuació. A partir d'aquí ja és molt revisar, revisem signes de puntuació, revisem ortografia i ho llegim tot un altre cop i revisem. Això és un treball molt difícil per a un nen amb dislèxia i li hem de donar temps. I molt estructurat. Exemples, construir textos amb suport visual, amb una làmina, per exemple, construir textos amb paraules facilitades, ordenar textos per formar històries, textos curts i anar fent-los una miqueta més llargs, i completar o acabar històries. Seria una miqueta el mateix format que les frases, però en text. Molt bé, doncs arribat a aquest punt que són els 18, sempre ens fan preguntes, les típiques preguntes freqüents. Nosaltres hem pensat que podríem contestar-les entre tots, a veure què és el que contestaríeu amb aquestes preguntes que normalment els pares o els mestres ens fan i si amb l'explicació prèvia que hem fet les podríeu anar resolvent o no. A veure. La dislèxia es cura? Què en penseu? Veig cares de no, No, clar, la dislèxia és un trastorn, no és una malaltia, llavors no
les malalties sí que es curen, els trastorns no es curen, són persistents i els nens també ho han de saber. És a dir, que el nen amb dislèxia sempre serà dislèxic, però arribarà un punt que compensarà i que pot ser que no... Però ha de tindre estratègies per compensar. És a dir, que de gran ell haurà d'agafar, abans d'enviar un e-mail, el seu cap, doncs o el seu client, haurà de revisar, haurà de posar el corrector, haurà de revisar què hi ha escrit, i això és una estratègia d'aprenentatge al final. Han de repetir curs? Aquí ja dubtem una miqueta més. Digueu, que és una... No, però és un debat. És un debat. Un debat que ens hi trobem força comú i també, si hi ha mestres per aquí, doncs també saber la vostra opinió, evidentment. A veure, jo crec que en principi, jo per la meva filla, que li ha passat aquest any, jo crec que si repeteix, el curs no li costarà més el curs que ve. I fent una miqueta de reforç on va... Que crec que no va bé perquè si té això hem d'ajudar-la, no? Però si el segon va acabar malament, quan arriba a tercer anirem pitjor i quan arribi a quart anirem pitjor. Llavors no sabem si és bo que repeteixi o que no. És un en stand-by que està. Que tu la vols ajudar, però clar, potser repetir no l'ajudes, però si la poden reforçar una miqueta més, si li costa, no sé, és que jo soc nova amb això i no tinc ni idea. Costa. No sé si algú que volia aportar alguna cosa, no sé si... Míriam, ets mare, no? Sí? No ets professora. Digue'm, perdona? Ets mare, veritat? Sí, de l'Aire, sí. Soc mare de tres nens. Vale. No sé si hi ha algun professor per aquí. Calla. Sento algun fill? El petit. Calla. Bueno, en qualsevol cas, al final també és un tema, doncs, evidentment que no hi ha un sí o un no, hi ha molts factors que sens dubte doncs, que s'han de tenir en compte i que si al final el professorat ho proposa, doncs serà per molts motius, no? Però és important que en qualsevol cas es facin les adaptacions metodològiques corresponents al curs i a l'edat que li pertoca i tenir en compte que són nens que, molt habitualment carreguen amb una motxilla emocional, és que soc tonto, és que quan són més petitets, potser no són tan conscients, però a mesura que van creixent i que la resta de classe va guanyant habilitat amb tot el ritme lector i tot el procés, cada vegada les dificultats van sorgint i van sent més evidents respecte al grup classe i al final són nens que se n'adonen compte. Per tant, si més no, tenir en compte la motxilla emocional i que, evidentment, si es proposa una repetició, saber de quina manera emocionalment li repercutirà. Tot i, com dic, insistint, que hi ha molts factors que intervenen, però, per exemple, si ens posem en el cas d'un alumne que el fem repetir segon de primària, possiblement els nens que pugin de primer de primària i que vinguin amb ell a fer aquell curs de segon, possiblement els nens que no tenen una dificultat ràpidament li enganxaran el ritme. Per tant, d'alguna manera, és el que dèiem, la dislèxia, aquest gap respecte als nens de la seva edat, la dislèxia, els nens amb dislèxia sempre estan una miqueta per sota, i que d'alguna manera, al final, amb aquesta pregunta el que volem és constatar una miqueta la motxilla emocional que arrosseguen i que es tingui en compte, que es valorin molts aspectes, no només el procés lector en si, sinó que hi hagi moltes cosetes que es tinguin en compte. Però l'hem volgut deixar així una pregunta oberta perquè és un debat que jo penso que està com molt present en el nostre dia a dia i que sense ser una resposta de sí o no, doncs, parlar-ne, potser, i debatre una miqueta. Per tant, la resposta és una miqueta això, a veure una miqueta quina és la repercussió que hi haurà a nivell acadèmic i sobretot a nivell social, com li afectarà. També són nens que a vegades potser estan molt ben integrats amb el seu grup classe, llavors, tot plegat, veure, fer un estudi, una anàlisi global quan es proposa repetir un nen amb aquestes dificultats. Una altra pregunta que ens fan molt, fins i tot professors, a vegades, o pares,
si se'ls ha de corregir, no? Quan llegeix i de nou doncs deixem una miqueta la pregunta oberta per, doncs no sé, si hi ha algú aquí que vulgui dir què creu, si... I també com veiem que responen els nens quan els corregim, no? Des de l'aula, no? No sé si... O des de casa, quan els corregim des de casa en la lectura. Bueno, parlo jo una altra vegada. A veure, ma filla, quan la corregeixo, es posa molt malament, o sigui, no li agrada que la corregeixi. I és molt tozuda en aquest sentit, llavors, si jo li faig alguna cosa, que l'Eira, això no es diu així, ella no, que sí. I acabem barallades. Res més, o sigui, acabem barallades. Clar, nosaltres d'entrada és dir doncs, que no es patgeixi, no? Perquè al final, possiblement, d'entrada, doncs, una miqueta diu la Míriam, d'entrada ho accepta, però és constantment, i més sabent que són nens que, bueno, que de la dificultat cometen molts errors, constantment ens estem corregint, per tant, s'enfaden i es frustren, no? Per tant, sempre és donar-los un missatge positiu i l'objectiu és que persisteixin una miqueta amb la mecànica lectora i animar-los a continuar, no? Si constantment estan al final escoltant, no? Que, ostres, m'he tornat a equivocar, doncs, bueno, cansa i al final, doncs, bueno, emocionalment el que tornem a dir, doncs, que és feixuc, no pateix. Per tant, l'objectiu és motivar el nen i d'entrada, doncs, no corregir-lo. Evidentment, si veiem que persisteix en l'error molts cops seguits, no? En una mateixa lectura, doncs, al final de tot fer-li saber, no? Mira, fixa't, aquesta paraula, no? Tu l'has dit així, ara sense velocitat, com la veus, no? És a dir, no d'entrada anar-lo entrebancant i anar-lo aturant, no? Cada vegada que comet un error, sinó potser deixar-lo llegir, si més veiem que s'està esforçant i al final de tot, doncs potser assenyalar-li, doncs mira, aquesta paraula, no? L'has vist així, els típics alts que llegeixen l'as, no? Doncs, o paraules que fan inversió o que ometen algun so, doncs potser si hem vist que han persistit molt amb el mateix error, doncs en aquest punt potser sí, no? Que val la pena dir-los-hi, no? I explicar-los-hi, no? Es relaxen amb les adaptacions, què creieu? Aquí, professors, no sé si teniu més experiència, alguns nens, si creieu que se relaxen, que no relaxen, no sé. És perquè a vegades passa... A veure si ens diu alguna coseta algun professor que tingui experiència a l'hora d'adaptar. No? No, jo animaria alguna de les tutores que tenim que estan aquí connectades. Bueno, va. Molt bé, Anna. Vinga, Anna, sí. Jo crec que no relaxen, jo crec que l'únic és que se senten una mica com més acollits en aquest sentit i no s'atabalen quan veuen l'examen molt llarg o una cosa que no entenen. Vull dir, és simplement ajudar-los, però jo crec que no relaxen perquè, vull dir, tampoc... A més, si tu veus que potser la nota és molt, molt, molt elevada, doncs vas reduint i adaptant-te una mica al seu nivell, no? Exacte. Una miqueta amb això, important adaptar tot allò que ells necessitin amb el seu nivell, no? Allò que fa referència i implica llegir i escriure directament, no? Per tant, aquelles adaptacions, cada nen, no vol dir que un nen de quart de primària, les adaptacions que necessita en Joan hagin de ser, tot i el mateix curs, les adaptacions que potser necessita el Marc, no? Perquè al final cada un ens hem d'anar adaptant una miqueta amb el que va necessitant i el que ell també amb el que se senti més còmode, no? Nosaltres, per experiència també aquí en el centre ens trobem sovint amb nens que no accepten les adaptacions, perquè se senten diferents o és una manera de fer evident, d'alguna manera, davant del grup classe, aquestes dificultats i, per tant, senten la diferència de manera com
molt present, no?, en el dia a dia. Per això és tan important fer aquesta psicoeducació que hem parlat al principi, no?, d'explicar-los què és la dislèxia realment, no?, que no s'ho prenguin com un tema de que són molt diferents, sinó que cadascú és com és. I més ara, no?, que si no té una dislèxia té un trastorn d'hiperactivitat, un dèficit d'atenció, llavors, bueno, simplement que ho acceptin i que sí que... I al final, quan ho accepten i van entenent i van veient que altres nens que els veuen també intel·ligents, potser com ells, i van acceptant aquestes adaptacions, ells també ho fan. Dedicar tot el tema d'intentar fer-los partícips d'aquesta dislèxia que tenen i que han d'esforçar-se, però que també han d'acceptar aquestes adaptacions. Però sí que al principi a vegades ho rebutgem. Vale, amb les estratègies tecnològiques no els ajudem massa. La Míriam torna a moure el cap. Home, jo, per exemple, crec que sí. O sigui, si tu els hi fomentes, jo què sé, quan fas expressió escrita, mira, escolta, teniu la web del Softcatalà per corregir o traduir alguna paraula que no sabeu dir en català o en castellà correctament. Al final, el que tu has dit, no? Són nens que són gent que tenen la dislèxia sempre, simplement que adquireixen habilitats per millorar aquest aspecte, no? Aleshores, si ells d'aquí en endavant han de fer servir un traductor, un corrector, de manera més sovint del que ho fem la resta, doncs, per què no? Normal, no? Incitar-ho des del principi no, però quan per exemple, jo estic a 6è, estan al cicle superior, doncs crec que és una bona eina que al final fem servir tots i totes i que ells en algun moment de la seva vida faran servir. Per tant, sí que els hi facilita aquest aspecte. Però sí que és veritat que potser no he fet totes les expressions escrites a ordinador, combinar, no sé, però el que no els ajuden, jo crec que sí. Bueno, d'entrada sí que és veritat que hi ha estudis que demostren que al final els usos d'aquestes eines més tecnològiques i també fent referència al Glyphing, tots aquests programes amb Claroslit, d'entrada hi ha evidència que milloren la mecànica lectora i l'ortografia. Al final, les tecnologies són una eina que la gent que treballa amb això és un suport que ens ajuda i d'entrada jo penso que el més important que hem de tenir en compte que els nens amb dislèxia es troben amb aquesta dificultat moltes hores al seu dia. Una persona que té una altra dificultat però que al final li impedeix caminar o córrer, no caminar no tant, però que li impedeix dibuixar, el número d'hores que jo dibuixo al meu dia a dia, per dir-vos alguna cosa, perquè m'ho he intentat, però és molt inferior respecte al número d'hores que jo estic llegint i escrivint. Per tant, el més important és fer-los conscient d'aquesta dificultat i, sobretot, intentar mantenir aquesta motivació i que no tirin la tovallola, perquè se'ls fa molt pesat, se'ls fa molt feixuc. I, per tant, totes aquestes estratègies, el Claroslit, per exemple, si tenim un text molt llarg, ostres, si podem fer que meitat del text ens el llegeixi la màquina i l'altra meitat, per tant, jo no estaré tan cansat, el puc llegir jo, que tinc dislèxia, doncs d'alguna manera és una manera de mantenir aquest esforç, de mantenir la motivació i que no se'm faci tan feixuc. Per tant, d'entrada, la pregunta no els ajudem massa, no els estem ajudant massa, els estem donant eines, estratègies per facilitar-los tot aquest procés que és molt pesat per ells. És bo parlar d'etiquetes? Què creieu? Aquí... La Verònica ens diu... Sí, a veure, jo en el meu cas, fins que no li vaig dir la paraula dislèxic al meu fill, no ho va comprendre. I ha trigat 4 anys en entendre el que tenia. És un punt que no saps si és bo o és dolent. Perquè si li poses l'etiqueta, malament. Si no li poses, tampoc ho entén. És que és complicat, la història.
És complicat, sí. Sí, Sí. La Mavi, veig que ha aixecat la mà. No sé, Sí. Sí, hola, bona tarda. Bueno, mira, jo tinc aquí al costat la meva filla també, que és dislèxica i ha volgut estar també una mica a la xerrada. Posar-hi nom a etiquetes jo crec que és un dels temes principals i més importants, perquè és on comença l'adaptació i on pots començar a explicar tot el que comporta tot això, la dislèxia en si. O sigui, crec que és un dels punts més importants. Com és dislèxia, com sigui qualsevol altre tipus de trastorn. Tant pel nen com per la família. Sí. De fet, ens ha escrit la Jennifer i diu crec que posar-li nom l'ajuda a entendre què li passa. És a dir, que totes teniu... Totes compartim una miqueta la mateixa opinió. I d'entrada nosaltres també, si més no, ens ajuden a entendre què passa i a generar també un pla de treball, una miqueta més específic. Sovint hi ha pares que ens ho qüestionen i nosaltres a vegades els posem l'exemple d'ostres, que em fa molt mal la cama, em fa molt mal la cama, em fa molt mal la cama, i portem temps que ningú m'acaba de dir què em passa. I a mi, al final, m'acaba tranquil·litzant quan vaig a un metge i em diu, doncs mira, et fa mal la cama perquè tens certa dificultat, però certa alteració o el que sigui en el turmell. Doncs ja entenc, sé què és el que he de fer, sé què és el que he d'anar i entenc i d'alguna manera a mi em desangoixa. D'entrada diré, ostres, doncs quina ràbia, però tinc un perquè de tot plegat que a vegades fins i tot els pares diuen, vale, doncs ara ho entenem, o el propi nen. Per tant, nosaltres compartim una miqueta l'opinió de tots vosaltres que dieu que sí i que és bo posar-li un nom, sense la necessitat potser d'una etiqueta, sinó posar-li un nom i que ells sàpiguen el perquè de tot plegat. Així que sí, ho compartim. Un altre que ens han fet molt sovint, i clar, davant de, sobretot, aquí ja mirem més als pares i més a les famílies, perquè no ens hem trobat mestres mai que ens ho preguntin, perquè els mestres comparteixen molts cops la nostra opinió però, els pares, evidentment, des de la por, es qüestionen què podran fer. Per tant, no sé si hi ha algun pare que s'hagi qüestionat alguna vegada, la Mavi, si s'ha qüestionat. Jo, més que qüestionar-m'ho, dic que jo soc dislèxica, i he pogut estudiar, evidentment. Llavors, sí que és veritat que tinc la Nerea i això ho sap. I que no ens podem qüestionar això perquè no té res a veure amb la intel·ligència, simplement que hem de treballar al doble o al triple que una persona no dislèxica, però arribar fins al final podem arribar-hi tots. Exacte. Totalment, és així. De fet, ens permet, sobretot, factors més interns del nen i de la nena, aquest sacrifici, com deia la Mavi, aquest sacrifici, la motivació a l'esforç i, evidentment, la flexibilitat del sistema educatiu, que ens permetin les adaptacions, que flexibilitzin, que tinguem un sistema més obert, que afortunadament cada vegada el tenim més, però que tots dos factors, evidentment, ajuden a que el nen, la nena, vagi a la universitat o pugui estudiar sense necessitat de ser universitat, però que pugui estudiar el que ell o ella vulgui, perquè, com deia la Mavi, no depèn d'un tema de capacitat intel·lectual, sinó de trastorns de la dislèxia. Són nens que es van acostumant a aquest esforç, a aquest sacrifici, moltes vegades arriben a últims anys de l'ESO i ens ho diuen, de dir, mira, doncs, com que jo ja estic acostumat a esforçar-me tant i també em conec molt i conec quines habilitats tinc perquè m'han reforçat aquests punts forts, doncs tinc bastant clar cap a on anar, Vull dir que també és boix. Així que, nosaltres us he posat preguntes més habituals, no sabem si, ens hem passat una miqueta de l'estona, de fet, però no sé si hi ha alguna pregunta, algun dubte, algú que voleu debatre, parlar. Exacte. Jo vull comentar així a nivell, que això ja ho sabem tots,
que crec que un dels temes més importants dels dislèxics és la motivació. O sigui, motivar, perquè ja estan sobrecarregant una guerra d'emocions. Llavors, la motivació és tan important per ells, o sigui, que quan facin una petita cosa correcta, que se'ls digui i que això sigui més en lletres majúscules, perquè és molt important per ells, molt. Perquè ells ja se n'adonen d'aquelles deficiències que tenen. Són molt conscients. Sí. Per això també és important utilitzar materials visuals, motivadors, més manipulatius. Sí, totalment d'acord, Mari. I també, de fet, un aspecte important, que qualsevol adaptació que se li faci a un alumne amb dislèxia, tenint en compte tot aquest bagatge més emocional que carreguen, enfront una miqueta de les diferències que van veient en el seu dia a dia, al final una adaptació que li fem a un nen amb dislèxia segur que allò que li estem fent li va bé a un nen que no tingui dislèxia, perquè al final el contingut no l'estem tocant amb una adaptació metodològica com a tal. Per tant, sovint també podem intentar flexibilitzar i proposar activitats on el llenguatge escrit no tingui tant protagonisme en el dia a dia i, per tant, que sigui alguna més lúdic, més visual, que puguis treballar conceptes, evidentment, que és l'objectiu de que aprenguin, però d'una manera més lúdica, més visual, alguna alternativa que no sigui tot topar-se amb el llenguatge escrit, que és on de nou trobaran la dificultat. Així que no sé si teniu algun altre dubte. Bueno, jo comento la meva situació, ¿vale? Jo no sé si és dislèxia o no, perquè l'estan mirant ara, l'estan tratant al col·le, l'estan mirant i, bueno, estan al principi d'aquest tema. Jo sí que m'ho he pres supermalament. Jo m'he portat tot l'estiu plorant perquè no sabia realment el que era. Sí que l'hem aixecada molt en aquest sentit perquè jo l'he aixecat molt, però sense adonar-me que tenia un problema. Llavors, sí que és un problema pels pares que som nous amb aquest tema perquè no sabem com és que no sé com dir-te, no sabem com expressar-nos això de la dislèxia. Jo que no sé si és dislèxia o no, perquè no sé realment, perquè ja et dic que l'estan mirant, ¿vale? Jo crec que sí, perquè tots els punts que m'heu ensenyat hi són, a la meva filla hi passa, ¿vale? I llavors jo en aquest tema ja sí que si l'hem aixecada tant sí que em sento com a la mare perquè hi he fotut molta canya i la nena té un problema i jo no m'havia donat compte. Llavors, alguna cosa pels pares que comencem amb aquest tema, a veure com ho podem assimilar. Si hi ha alguna ajuda. Jo penso que el que et passa és molt típic. És a dir, que quan un nen se li diagnostica de dislèxia, molts pares ens diuen això al principi. Digueu, ostres, doncs, jo no sabia que tenia aquesta dificultat, llavors potser sí que l'he obligat a que m'ho repetís. Abans, quan parlàvem en el PowerPoint del tema de les famílies, a veure si recordem, mirem cap enrere. Ai, mare meva, quantes coses, Un segon. A veure... Me'n vaig enrere, Exacte. Per això, quan directament ja et diguin, clar, estàs en procés de saber si realment hi ha una dislèxia o no, o a veure què hi ha, primer has de comprendre molt bé què és el que li passa, a tots els aspectes. Però el que hagis fet prèviament, de fet, us passa a molts pares. Al final, tampoc sabem, vull dir que amb això tampoc has de pensar que hagis pogut fer alguna cosa. Doncs a partir d'ara sí que comprendre què és el que passa al teu fill o filla i aquesta potser ansietat o aquesta de paciència, que no has tingut paciència, doncs intentar reduir-la, que segur que ho faràs, Míriam, segur que ho faràs perquè entendràs perfectament què és el que li passa.
la persona que et porti, si al final és una dislèxia, serà un recolzament important, saps? Per tu, llavors et donarà unes pautes per fer a casa, per poder-lo ajudar, aquest acompanyament emocional del que hem parlat. I sobretot ja pots començar a mirar aquests punts forts que té, és a dir, no tot és la dislèxia, i la dislèxia es veu molt dins de l'aula, perquè dins de l'aula és on hi ha aquestes, on està present allà que t'he escrit, saps? Però fora de l'aula no té per què haver masses dificultats, no? Llavors, segur que el teu fill o filla tindrà uns punts forts en el que puguis reforçar-lo a nivell positiu. És una mica sí, jo penso que sí, que al final perdó, sí, és que m'han distraït ara. Que al final, d'alguna manera, ara tens, és a dir, ens estem anticipant a un possible diagnòstic, però al final molts pares és un dubte que ens venen molt sovint, d'alguna manera, i sens dubte jo penso que el més important, l'objectiu de fer un diagnòstic és el que parlàvem de l'etiqueta, és entendre el per què i entendre l'objectiu també de la xerrada era poder-vos explicar què passa pel cervell d'un nen, com aprenen a llegir, quines són les rutes que estan alterades per poder intervenir en això. I al final entendre que previ a tot això, segur que l'objectiu de la teva intervenció com a mare en el dia a dia era amb el millor dels objectius és que aprengués a llegir al ritme d'un nen que no tingui aquestes dificultats. Per tant, un cop, potser el ritme no és el que està anant, anem a veure una mica què és el que pot estar passant, doncs a partir d'aquí veure una miqueta quina és la intervenció a seguir i quines pautes també com a pares podeu dur a terme, que al final també nosaltres insistim bastant, els pares heu d'acompanyar en tot el procés, és veritat que són nens que necessiten un treball diari i que l'experiència ens diu que com més treball hi ha a casa, millor evolució, no? Vull dir que això, com tot, al final és com anar al gimnàs, com aquí qui diu, que com més entrena, doncs l'evolució més positiva és, no? Però amb això sí que posa especial importància i èmfasi en que els pares fem de pares, no? I que no ens angoixem amb el vinga, va, anem a fer més, perquè al final, si no, acaba desgastant molt la relació, que al final no es tracta d'això. Per tant, evidentment, ens heu d'acompanyar, hem de fer un treball, sí que és veritat, i l'experiència ens ho diu que aquelles famílies que estan, al final, no aquí al centre i a tot arreu, vull dir que aquelles famílies que estan més presents, que cada dia estan treballant i que són persistents en el treball, doncs l'evolució és molt positiva, però no ens oblidem que els pares heu de fer de pares i que no només hem d'insistir en la dificultat, com la Núria, sinó també fer altres coses més lúdiques per ells també. Sí, però és molt normal, Míriam. Bueno, doncs si us sembla, ho deixarem aquí. No sé si hi ha alguna altra pregunta més. Si ens voleu fer qualsevol pregunta, podeu escriure'ns un e-mail. Crec que estava en el PowerPoint també. A veure, I nosaltres podrem contactar. Perdoneu un moment, sisplau. Vosaltres la consulta la teniu aquí a Mataró o sou de fora? Som d'aquí de Mataró. Sou de Mataró? Vale. Sí. Vale. M'agradaria posar-me en contacte amb vosaltres per parlar. Doncs en tot cas, aquí teniu el mail. I faig una foto, vale? Fantàstic, doncs és una foto. I si teniu qualsevol dubte de la formació, el que sigui, que potser no us ha vingut o que potser més endavant que ens voleu preguntar, doncs ens podeu escriure aquí i us contestem, o si ens envieu un mail amb el vostre número i teniu algun dubte, el que sigui, doncs us truquem i us resolem el dubte. D'acord? Doncs ho deixarem aquí. Perfecte, moltes gràcies per l'ajuda.
A vosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Escolta'm, Núria, Bona tarda. Adéu. Núria, vale. Bueno, adéu a tothom. Des de l'escola Gràcies, adéu. us volem donar les gràcies per tots aquests 4 tallers que heu regalat, excepte el primer, perquè no el vam gravar, la resta sí que el tenim gravat i amb el vostre permís el penjarem al Nudes de l'escola, i que han estat molt clars, amb instruccions molt directes, i espero que tant a nosaltres com a mestres com a les famílies que ens han acompanyat durant aquests tallers que els hi hagi servit, perquè als mestres ens ha servit moltíssim i espero que a les famílies també els hi hagi servit. Moltes gràcies. Gràcies. Doneu-li les gràcies a la Carme també, que no sé si està amb vosaltres, que va fer els 2 primers. I gràcies, Carme, també. I res, sabem que si hi ha alguna cosa podem comptar amb vosaltres i això ja també és un regal. I tant. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies, que vagi bé. Adéu-siau. Adéu.